sí que hi havia acords genèrics però que no s'havien acabat de materialitzar amb propostes concretes i a mesura que s'avançava en intentar concretar apareixien noves dificultats, però a més el temps, insisteixo, com ho deia al començament, no és el temps suficient com per poder fer una llei d'aquestes característiques que hauria de ser d'aplicació immediata, per un costat, i per un altre costat creiem que una llei parcial hagués semblat o hagués servit més d'excusa i més d'autosatisfacció dels grups polítics d'haver assolit un resultat, ni que sigui minsa, que no pas realment una eina certament útil per al sistema electoral català. En qualsevol cas, permeteu-me també que us diguem que la llei electoral no és la solució definitiva als problemes de Catalunya, com tampoc no és la solució definitiva als problemes dels polítics i de la política. La desafecció que una part de la societat mostra envers la política no es resol canviant simplement un sistema electoral, és una qüestió que va molt més enllà d'això, segurament és una qüestió que va més d'acord amb les actituds de cada un i amb els posicionaments de cada un, i després nosaltres creiem que en aquests moments la societat catalana té un repte pel davant extraordinàriament important i que mereix tota l'atenció de la classe política, com és la situació de crisi i la situació d'atur que pateixen molts ciutadans i ciutadanes de Catalunya. Com a conclusió, nosaltres valorem positivament el fet que s'hagi celebrat aquesta ponència. Creiem que no s'ha perdut el temps, s'ha fet un treball, que quedarà documentat, si més no a efectes interns del Parlament. És un debat que s'ha avançat per tal que en el futur els grups parlamentaris que ho vulguin considerar tornar a abordar l'elaboració de la llei electoral de Catalunya puguin recuperar aquesta documentació, puguin recuperar aquests debats i, per tant, tinguin ja una base de partida que creiem que ha estat força important i força intens. Per tant, tenim un treball pel futur. I, finalment, que no pensi ningú que sense la llei electoral de Catalunya ens quedem sense sistema electoral. No és veritat. Hi ha un sistema electoral, el regulat per l'Estatut del 79, el regulat per la llei orgànica de règim electoral general, que és d'aplicació en les eleccions del Parlament de Catalunya, que ha funcionat durant 30 anys i que el seu funcionament entenem que és raonablement bo. Ha permès majories absolutes, ha permès governs de coalició, ha permès que entressin forces polítiques minoritàries en el Parlament de Catalunya. Per tant, el sistema electoral actual no és en cap cas un sistema que no funcioni. Ens ha permès funcionar durant 30 anys i, si convé, mentre no hi hagi llei electoral pròpia de Catalunya, doncs podrà continuar forces anys més. En qualsevol cas, insisteixo, crec que un cop finiquitada aquesta ponència sobre la llei electoral de Catalunya, ara convé que la classe política ens centrem de veritat en els problemes de la societat i dels ciutadans, que és la crisi i l'atur. Teniu alguna pregunta? Sí, una qüestió. Ha dit ara només al final que cap llei electoral no resol el problema de la desafecció, però en qualsevol cas no tirar-la endavant encara és pitjor. Amb això, un flac favor s'hi fa, no? Insisteixo, no ens quedem sense llei electoral. Tenim una llei electoral que funciona raonablement bé. És cert que potser s'havia generat una expectativa, però permeteu-me també que em desvinculi d'aquesta expectativa. Nosaltres vàrem signar la creació d'aquesta ponència, però també vàrem advertir que enteníem que aquest no era el moment adequat per la precipitació i pel poc temps que li quedava a la legislatura i, per tant, era molt difícil intentar arribar a un acord. Però fixi's vostè que fins i tot en aquesta línia una de les propostes que hem fet a la ponència era la de mantenir l'actual sistema de circumscripcions provincials i introduir el segon vot, el vot territorial, per tal de possibilitar l'elecció per part dels ciutadans, l'elecció directa dels representants. Aquesta era segurament una reforma menor perquè es partia del sistema actual però permetia introduir aquest vot directe, aquestes llistes obertes per l'elecció directa dels ciutadans. És a dir, és un element que hem contemplat
I, escolti'm, a nosaltres, i crec que a tots els ponents, ens hagués agradat arribar a un acord, però això no ha estat possible. Jo li volia demanar en castellà el seu punt de vista sobre el fet que no han estat perduts els treballs i que hi ha un sistema electoral i que hi ha altres problemes. Sí, pues a pesar de haber estado en la ponencia cerca de 3 meses, creemos desde el Partido Popular que no ha sido una pérdida de tiempo, al contrario, se han puesto sobre la mesa las consideraciones que cada una de las fuerzas políticas ha considerado oportunas y en este sentido el hecho de recoger todos estos trabajos de la ponencia en un documento para su uso en el futuro, pues permitirá que aquellos partidos o grupos que en el futuro intenten abordar la redacción de la Ley Electoral de Cataluña tengan ya como base, igual que tendrá en el documento de la Comisión de Expertos, pues los debates que hemos introducido los diferentes grupos parlamentarios al respecto de cada una de estas cuestiones. En cualquier caso, el hecho de que Cataluña no consiga en esta ocasión tener esta ley electoral y, por lo tanto, siga siendo la única comunidad autónoma de toda España que seguirá sin ley electoral propia para las elecciones autonómicas, no significa que nos quedemos sin sistema electoral. Hay un sistema vigente, es el sistema que preveía el Estatut del año 79, que prevé el Estatut del año 79, y que está regulado por la Ley Orgánica de Régimen Electoral General, ¿no? Por lo tanto, no es que nos quedemos sin ley electoral, sigue habiendo una ley que a más ha funcionado razonablemente bien a lo largo de 30 años. Es una ley que ha permitido mayorías absolutas, ha permitido gobiernos en coalición, ha permitido que fuerzas políticas minoritarias tengan también su voz en el Parlamento de Cataluña. Por lo tanto, entendemos que ha funcionado razonablemente bien. En cualquier caso, una vez terminados estos trabajos de la ponencia, creo que los políticos en este sentido nos tenemos que poner a trabajar ya inmediatamente en aquellos problemas que están afectando de una forma más intensa a los ciudadanos en estos momentos, como es la crisis y el paro. ¿Cap més pregunta? Gràcies.